Discar Oil patrocina la secció del temps. Aquesta ha estat una setmana força tranquil·la de meteo. Ha estat la darrera setmana de gener i ja portem un mes de l'hivern, que malauradament ens està deixant ben poca neu al Pirineu i menys aigua arreu. I a casa nostra les temperatures no han estat massa baixes aquests dies. Les màximes han oscil·lat entre els 14 i els 22 graus. I les mínimes han estat sempre per sobre dels 0 graus, entre 1 i 8 graus positius. Hem tingut bàsicament domini dels intervals de núvols, també boires intenses a primeres hores del matí i no hem tingut precipitacions, només acumulacions petites d'humitat amb la condensació de la boira que han humitejat una mica el país. I per aquesta setmana continuarem amb aquesta calma anticiclònica. La pressió atmosfèrica està molt alta, tot i que ha baixat dels 1040 fins als 1035 hectopascals, però 1035 és molt alta pressió. Així tindrem alguns intervals de núvols, però el sol s'anirà imposant i com que no tindrem núvols densos, tampoc no tindrem pluja aquests dies. Les precipitacions quedaran molt lluny de nosaltres sobre el nord i centre d'Europa, desplaçant-se més cap a l'est. Però aquí, per desgràcia, continuarem sense veure la pluja. De fet, 2023 ha estat l'any més sec des de 1994. El 2023 ha plogut la meitat del que seria habitual. Dissabte tindrem un dia amb cels variables, amb intervals de núvols prims, que aniran guanyant entitat de mica en mica. La màxima estarà una mica doncs, per sota que els valors de dies enrere. Tindrem uns 18 graus, la mínima estarà al voltant dels 2 graus. I el diumenge seria un dia ja una mica més diferent, amb més domini del sol, menys núvols, i amb les temperatures que seran molt suaus, també amb 19 graus de màxima, 3 de mínima. La mar estarà una mica agitada aquests dies, tindrem temporal mar endins, però a la costa només arribaran onades d'entre 50 i 125 centímetres d'alçada. La temperatura de l'aigua estarà al voltant dels 13 graus. El vent serà de sud i sud-oest, serà més intens sobretot a la costa, amb cops de vent de fins a 35 quilòmetres per hora. Durant la setmana vinent tindrem temperatures que estaran entre els 17 i els 20 graus, les màximes, i al voltant dels 3 positius, les mínimes. Farà un temps bastant estable, amb certs amb intervals de núvols i també bones estones de sol i sense precipitacions. Potser a fin de setmana tindríem alguna cosa, encara no ho sabem del cert. I avui us deixarem amb aquesta fotografia de Jaume Mos amb el sol entre els núvols prims i la boira baixa d'aquests dies. Recordeu que ens podeu enviar les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@laselvatv.cat. Que passeu un fantàstic cap de setmana. Salut! Discar Oil t'ha ofert el programa del temps. Gasoil a domicili trucant al 972 85 02 14.